i ha nascut tenint per ombra el teu castell. I a poc se li ha posat dins de la pell. No podrà Molt bon dia, això és Tardes de Ràdio Salvació. Estem en directe, connectats aquí al Mercat de la Boqueria a través de YouTube, Facebook Live amb el nom de Gospel Lleida Radio Televisió. Som l'emissora cristiana de les Terres de Lleida, de Ràdio Televisió, i avui tinc bones notícies per tu. Tinc una paraula per tu que estàs afanat per la vida, estàs preocupat perquè puja tot de preu, hi ha crisi econòmica, guerra a Europa, i dius, què serà de la meva vida? Diu Jesús, si els ocells mengen i no treballen ni fan res i tenen menjar, per què us preocupeu? Vosaltres valeu més que aquests ocells. Paraules de vida de part del Fill de Déu, vida i vida abundància que Jesús te vol donar en aquest matí. I et dona una recepta que no falla. Diu, busqueu primerament el regne de Déu, busqueu primerament el Senyor, i tot el demás el Senyor t'ho donarà. Aquest treball que necessites, aquesta companya, un lloc on viure, tot això Déu et donarà. Diu, per res esteu afanosos, diu Pere, a l'apòstol Pere. Presenteu al Senyor totes les vostres peticions i el Senyor us respondrà en el seu temps. I per acabar aquesta connexió, des del Mercat de la Boqueria que tinc aquí al darrere meu, una paraula. Diu, els joves es cansen, però els que confien en el Senyor tindran noves forces, correran i no es cansaran, aixecaran les seves ales com les àguiles. Tornem les senyals als estudis centrals de Gospel Lleida Radio Televisió a Barcelona.